Qui era Calassanç i què celebrem? Josep de Calassanç i Gastó, Peralta de la Sal, 1557 Roma, 1648, fou el sacerdot fundador de les escoles pies, amb la intuïció profètica d'oferir educació per als infants, especialment els més pobres, com a camí de dignitat i futur. L'Església el venera com a sant, fou canonitzat per Climent XIII el 16 de juliol de 1767. Per això, quan cremem simbòlicament el dimoni, el que celebrem de debò és la llum de l'educació, la fe i el servei als petits que Calassanç va encendre i que, segles després, continua viva. Una anècdota que val per tota la catequesi. Què celebreu? Sabeu què es celebra aquí? Vaig preguntar a un nen de primer. I tant. Celebrem Sant Josep de Calassanç, va respondre sense dubtar. Una resposta rodona i molt ben educada que desfà el malentès habitual. No celebrem el dimoni, celebrem el sant que va lluitar amb l'arma més poderosa, l'educació. Gràcies a tothom. Aplaudiment per a l'alumnat i l'equip docent que van preparar-ho amb cura i per a les famílies que hi van posar caliu. El foc s'apaga al pati, però queda encesa la flama que Sant Josep de Calassanç va confiar a la nostra escola, formar cor i intel·ligència per canviar el món.